Cada vegada més acostumats a la recollida selectiva de les deixalles, els habitants de Sabadell tenen, a més, l'oportunitat de llançar l'oli inservible en un contenidor especial. Així s'evita que vagi a parar a les clavegueres i es pot aprofitar per a usos industrials. Veure llançar ampolles de vidre o piles als contenidors ja és un fet bastant habitual. El que ja és una imatge més nova és trobar algú abocant una garrafa d'oli en un recipient, un oli que s'ha fet servir a la cuina de casa o al restaurant i que ja no serveix per res. L'Ajuntament de Sabadell ha instal·lat a la porta de 5 mercats municipals contenidors de recollida d'oli domèstic per evitar que vagi a parar a la xarxa de clavegueram a través de l'aigüera, un fet molt habitual a totes les cases. Aquest oli s'aprofita per usos industrials. L'oli s'aprovecha tot en la fabricació de sabons i de barnissos i nosotros creiem que és una activitat que és molt bona perquè de moment ens costa molt diners netejar les aigües en la depuradora degut als olis no solament domèstics sinó també algun que altre d'industrial. Els contenidors instal·lats són prototips experimentals. Diàriament, una empresa autoritzada per la Generalitat recull l'oli per portar-lo a la deixalleria de Sabadell, des d'on després es transportarà a plantes de tractament especialitzades.